Més cap al nord, entre Florejacs i Palou, es troba un altre d'aquests castells que persisteixen després dels segles, el Castell de les Sitges. Aquest és un dels màxims exponents d'aquest tipus de construccions a la comarca de la Segarra, fins al punt que n'ha inspirat l'anagrama turístic del Consell Comarcal. El castell té la planta quadrada i està coronat amb una esvelta torre mestra que realça el conjunt. Arran del riu Sió, arribem al llogarret de Ratera, també presidit pel seu castell. A prop del castell de Ratera hi ha el poble de Ratera. Antigament era una vila closa. En cas de perill tancaven les portes i totes les cases del poble quedaven segures, menys una que estava al de fora de les muralles. En deien a Cal Guerxo, i és que es veu que una vegada, en una batalla d'una guerra carlina, el propietari d'aquella casa estava mirant per l'espatllera d'una església, va rebre un tret a l'ull i li va quedar penjant. Ell mateix se'l va acabar d'arrencar i des d'aquell moment se'l va conèixer com el Guerxo de Ratera. L'edifici es va bastir ben a prop del riu Sió per poder utilitzar les seves aigües sense necessitat de construir cap pou. El riu Sió s'escola discretament enmig de conreus, sempre protegit per la vegetació de ribera. El seu cabal és escàs, però no s'atura enlloc al llarg del seu camí cap al Segre. A l'entrada d'Agramunt, un botxí ens observa en passar, i accedim a la població pel Parc de la Riella i el Passeig Brufau, que tenen el Sió com a protagonista principal. L'antic edifici del Mercat Municipal acull l'Espai Guinovart, un centre d'art que gira a l'entorn de l'obra del pintor i escultor Josep Guinovart, desaparegut recentment. La voluntat de Guinovart a través d'aquest espai és acostar l'art a la gent. Per comprendre les obres que podem contemplar-hi, ens hem de posar a la pell d'un nen de 9 anys, el mateix Guinovart, que durant la Guerra Civil estava refugiat al camp, als afores d'Agramunt, amb la seva família. L'espai central està dividit en 3 cossos, el mural, la cabana i l'era. Un dels aspectes essencials pel seu creador va ser que des del mateix moment d'entrada l'espectador copsés visualment com un llamp tot l'espai i, en conseqüència, se sentís alhora envoltat i lliure de seguir un itinerari. L'era és un cercle de temps que no s'acaba, amb milions de voltes de sol a sol, forques, pales, claus i llunes. Un univers simbòlic on ressonen les veus d'animals antics i d'energies passades, tot reflexat per un mirall que multiplica el temps fins a l'infinit. Les arcades que envolten l'espai central acullen obres de Guinovart pertanyents a diverses èpoques. Totes fan referència a aquest món geogràfic, on ressalta la llum daurada dels blats madurs i els argentats dels rostolls. Cels amplis i estrellats sota dels quals conviuen animals i persones. El Sió és un riu pausat, tranquil, serè. Aquí interpretaré una melodia serena, tranquil·la i pausada.